Primer traurem el tap. Girem el tub cap a l'esquerra, de forma que restarà a la vista el lloc on cal posar el medicament. Introduïm la càpsula i tornem a girar el tub cap a la dreta, fins a la posició inicial. Perforarem la càpsula pressionant els botons dels costats. Deixem l'inhalador al costat i traiem tot l'aire dels pulmons, sense bufar directament sobre l'inhalador. Ajustarem els llavis al broquet i agafarem aire profundament. Mantindrem l'aire dins dels pulmons uns 10 segons amb la boca tancada. Deixarem anar l'aire a poc. Per comprovar que la càpsula està buida, la traurem tornant a obrir el tub cap a l'esquerra. Si encara resta medicament, tornarem a repetir la maniobra des del principi. Tancarem l'inhalador girant cap a la dreta i el taparem. Farem glopejos d'aigua per rentar la boca.